a favor del punt. En contra... Més de 35 milions d'euros, dels quals augmenten en un 10% respecte a 2024 en el capítol d'inversions, que sumen un total de 12 milions. José María Romero, regidor d'Hisenda, va a presentar uns pressupostos amb inversions que inclouen la remodelació del carrer Colón, la nova llar de jubilats i el segon institut. El que s'ha fet i formidable. Què tal? Molt bona nit. Avemus pressupost. Els socis de govern es aprovaren tot i l'abstenció de Vox i el vot en contra de l'esquerra. Es desglossarem durant l'informatiu primer, com sempre, sumari. UDP, Govern i l'estudi d'arquitectura reunissen a una de les presentacions més esperades de l'any, la de la nova Llar de Xubilats. Un projecte ambiciós de dues plantes que comptarà, com veuen, amb una àmplia sala diafana per al ball, cafeteria i que s'integrarà al voltant del parc. Sin premis, pero sin personalidad, en diferentes disciplinas, tochitotes, tenían en común el ADN de la Pobla. El futbolista Tony Lato, el ames de casa Tirius, el music Fauli, la profesora Teresa Contelles y la profesional de doblaje Esther Villanueva, foren es seleccionadas, Luz María de Lluna, que yo iré en gracias a la actuación de Valencia Ansin túes derrotes en menos de 3 días, sitúen al baibonense en una dinámica negativa después del paro. El Rochi Blanc se encadenen tres jornadas en Se Sumar y visiten este cap de semana un Desequips esos equipos de la categoría, el Paiporta, el Camp del Cuart de Pobolet, Leliana, el Salvador Martí y el San Marcelí, forenes bochins de Rochi Blanc. Ho hem dit abans, més de 35 milions. És el pressupost més alt de la història, 12 dels quals aniran destinats a inversions com el carrer Colón, l'Institut o diferents col·lectors. A continuació, trossegem fil per randa quines seran les inversions al nostre municipi l'any 2025. Ple extraordinari el celebrat la setmana passada per a sotmetre a debat i votació el pressupost de l'Ajuntament per a l'any 2025. José María Romero presentava les línies econòmiques a seguir pel consistori en el pròxim any, amb una xifra que arriba fins a més enllà dels 35 milions d'euros, el que suposa un augment del 10,12% respecte al pressupost d'enguany. El pressupost aprovat contempla un capítol d'inversions que puja quasi un 30% respecte al de l'any 2024, ja que s'invertiran més de 12 milions d'euros. Entre les principals inversions destaquen obres com la del col·lector i reforma total del carrer Colón amb 3.186.000 euros. Una partida prou quantiosa en quant a les inversions serà la que es farà en centres educatius. Així, s'invertirà més de 6 milions d'euros, on la major part anirà destinat a l'Institut número 2. En el col·lector de la zona sud s'invertirà un milió d'euros. La urbanització del sector SRC-IBM per a canalitzar el barranc de Bono tindrà un valor final d'un milió 700.000 euros. També s'invertirà en la culminació de la nova llar dels Chubilats amb una inversió de més de mig milió d'euros del milió 800.000 total que té per valor l'obra. En les diferents urbanitzacions es construiran dos nous centres socials a Cap de l'Horta i la zona sud per un import de mig milió d'euros. També es farà una inversió en el projecte paisatgístic de la zona del Mas Nou per un valor de 170.000 euros. S'ha consignat una partida de 80.000 euros per a les noves zones esportives de proximitat a construir, així com la reposició de materials en les ja existents per un valor de 26.000 euros. Per tal de reurbanitzar les vies públiques es farà una inversió al llarg de l'any 2025 de 435.000 euros. El pressupost de l'any 2025 també contempla la creació d'un xec bebè, una línia d'ajudes al lloguer jove, així com ajudes als llibres de text i el material escolar. Els pressupostos van ser aprovats amb els vots a favor dels partits que formen el govern, PP, CUPO i Centrats. L'abstenció de Vox i els vots en contra de PSPB, PSOE i Compromís. Després de l'aprovació dels pressupostos de 2025, tots i cadascú dels portaveus dels grups municipals han fet una valoració sobre el seu sentit de vot. Mireu. Després de l'aprovació del pressupost per a 2025, queden marcades les línies d'actuació de l'equip de govern de la Pobla per al pròxim any. Són més de 12 milions d'inversions en diferents projectes que des del Partit Popular defenen com uns pressupostos reals. El carrer Colón, l'Institut número 2, les millores en de La Vereda, podem parlar també de la llar del Chubilat, podem parlar de col·lectors de pluvials, podem parlar de tantíssimes coses que són molt necessàries per al nostre municipi. Eh, vaig ir avant en els vots favorables del govern i també eh, demanar-los explicacions a aquells que entenen que no se podia donar recolzament a 12 milions d'inversions per al nostre municipi municipi, que són els pressupostos més reals que tenim, perquè molts d'aquests projectes que ja estan marcats ja tenen la seva adjudicació i licitació en aquest exercici, per tant van a veure la llum en molt poc de temps i creiem que contem una evolució important. A més, donem un pas més allà en la matèria del benestar social i ampliem les mires de cara a ajudar a les famílies del nostre municipi, ampliem el bono escolar, generem per primera vegada l'ajuda a l'alquiler també implantem per primera vegada el xeque bebé. Des de CUPO també es vota a favor del pressupost defensant la importància que té els més de 12 milions d'euros que es pretenen invertir durant 2025, tot i que esperen que aquestes inversions arriben els pròxims anys a les urbanitzacions. Des de CUPO sí que hem donat suport a aquest pressupost perquè són moltes realitats i moltes inversions que van a beneficiar sobretot todo, a tots els poblans i poblanes pero también eh, ponemos una vista en el futuro de unas necesidades que, que son que son evidentes y que vamos a pelear porque para los próximos presupuestos estén, estén evidenciados de que esas necesidades se, se puedan cubrir. Desde Centrats es defender el voto a favor del presupuesto, alegando que tienen una alta capacidad de inversión y que no puede explicarse un voto negativo al respecto. Este, este es que es un presupuesto vivo, pero que también está al costado de las familias de la pobla. Está centrado en, en las personas, que es lo más importante. En una ayuda a los para el chove fácil eh, para todos para habilitar. ajudar incorporació a l'emancipació. També una ajuda al xec BB, perquè totes aquestes famílies formen la seva vida en el nostre municipi. Són moltes les coses, que ara mateix em disse però que diu molt del de que fem. Continuar apostant per les festes, continuar apostant per la cultura, continuar apostant per la seguretat, per l'esport, per el turisme. Jo crec que diu molt de l'Ajuntament de la Pobla, diu molt de la visió que tenim i, i ho torno a dir, crec que és molt complicat buscar argumentaris en contra d'aquest pressupost. Desde Vox, que opta por la abstención, argumenten el sentido del voto, aunque son unos presupuestos mestre vallage que desde del año pasado, cuando votaron en contra, pero insuficientes para las segues demandes. Nosotros creemos que este año los presupuestos son mejores que los del año pasado, están más trabajados, eh, a nosotros nos gustan más, pero obviamente pues carecen de muchas cosas que nos impiden votar a favor. Por eso nos hemos abstenido. El que no se solucione el problema de la limpieza, de la recogida de basuras, del mantenimiento de parques y jardines, la subida de impuestos que hubo la semana pasada con. La subida al licio. Son cosas que a Vox le hacen imposible votar a favor. Sumado a eso, a, a un complejo que tiene este gobierno de no quitarse de encima las políticas de izquierdas, pues hacen que Vox tenga que extenderse, A pesar de que el año pasado votamos en contra por ser un presupuesto totalmente igual al de compromiso, este año sí vemos un avance y nos hemos abstenido. Desde el PSPB-PSOE, votar en no a estos presupuestos, criticar la retallada en despesa social y la privatización de serveis, como les rutes a NEM. en pistena Motivos, para votar. en contra per exemple que no atenen a lo que és la diversitat cultural del nostre poble no n'hi ha una inversió en habitatge públic en cohesió territorial vertebració carreteres i eixa retallada tan important de més del 23% en estat de benestar que se suma a eixa retallada també per part del govern de la Generalitat també presidit per el Partit Popular en quant als tallers d'ocupació i la importància que tenien en el nostre municipi a més a més doncs veiem eixa privatització de serveis públics, com per exemple la ruta a Anem, com per exemple també la gestió del cementiri municipal i també eixa unitat de conductes addictives de prevenció d'eixes conductes. L'altre vot negatiu al pressupost va ser el de regidors de compromís. Des de la coalició nacionalista argumenten el seu vot negatiu en la no baixada d'impostos i la poca confiança en l'execució de les obres projectades. Que en campanya diguen que van a fer una baixada massiva d'impostos i després no la facen. Nosaltres l'anàvem a fer sense anar galletxant d'això i ara que ells poden, que hi ha una situació sanejada, i el mateix pressupost ho demostra, 35 milions, 300.000 euros, que és el que se demana de baixada, no és res comparat amb això. I per això la confiança en aquest aspecte, en què no s'ha complit el que es diu en campanya, i la confiança en què es puguin acabar, que és la gran feina que tenen, que és poder acabar totes les obres que que n'hi ha damunt la taula, que ens encantaria. I sol estar, està molt bé, però sol estar un, un perill. I és que les regles d'estabilitat pues, eh, que ja actuen a partir d'ara comporten que si no ho acabes des de l'any 2025 tingués un problema del 26 importantíssim. I per això nosaltres no podrem donar suport, perquè la confiança en que això es pugui produir i en complir la paraula donada en campanya electoral pues, ens du a aquesta posició d'estar de, en el no. 1,8 milions d'euros d'inversió i 1.000 metres quadrats és el preu de la demolició i la posterior construcció a més dels metres quadrats que configuren la que serà la nova llar de jubilats, un espai que es convertirà en referent i es trobarà adequat a l'entorn del parc municipal. Divendres va ser la seva presentació del projecte en societat. Representants de l'Unió de Pensionistes i de l'equip de govern assistiren a un acte conduït per l'arquitecte i CEO de Tecum Arquitectura, Marcos Pascual. És el mateix estudi que va dissenyar la Casa Bernal. La impressió va ser molt positiva per a totes les parts implicades. Són d'aquests moments que donen sentit a la nostra professió, perquè sempre enfoquem els projectes en una mirada de que allò que anem a construir servisca per a respondre a les necessitats de la gent. M'ho ha agradat molt, l'espai és perquè té molta llum, molta llum i això, i a més, té molta... en l'espai que n'hi ha, és aprofitable tot l'espai. El pressupost d'1,8 milions d'euros sopesa la demolició i posterior construcció, una inversió decidida i important, segons l'alcalde. L'edifici comptarà amb un centre d'envelliment actiu i guardarà relació amb el parc municipal, és a dir, serà part d'ell i aconseguim un projecte que és com ells volen i adaptat a la seva necessitat en el mateix lloc que estava i que li va donar més al parc municipal perquè va donar-li potència tant a l'edifici com al parc, el qual creguem que és la quadratura del círcul en aquest projecte. L'espera serà bona perquè ja hem vist en el projecte que l'obra després va ser tot un èxit, segurament en el nostre municipi hi ha una enveja per als nostres pobles de la comarca. Els 1.000 metres quadrats estaran dividits en una planta baixa de 400 on trobarem diferents serveis com l'aula informàtica, la biblioteca, una sala de rehabilitació i un taller polivalent. Ja a la planta de dalt, per la qual s'accedís amb una rampa inclinada, es trobarà la cafeteria i una gran terrassa d'uns 200 metres quadrats. Estes dues plantes estaran connectades per un arbre que simbolitza la vida. Sobretot integrar l'edifici plenament en el parc i facilitar l'accessibilitat. Molta llum, aprofitar l'espai, que no tinguera una gran volumetria en la planta superior, que permetés la connexió des del carrer Colón en el que serà l'accés des de l'antiga finca de l'ascens al parc. Que puguin gaudir els nostres majors i al final doncs, hem vist molt bona acceptació no?, per, per la UDP de la pobla. A tots en particular ens ha agradat. La licitació ja està en marxa i es preveu que la nova llar d'Eixubilat siga una realitat per a l'any 2026. Canviem de tema. El 25 de novembre es commemora el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. A aquest dia es va recordar a l'Ajuntament tots els tipus de violència que patixen. A la concentració, la regidora de drets civils va llegir el manifest elaborat al municipi. Dilluns a les 12 del migdia es va produir l'acte en suport a les víctimes que han patit violència masclista. A les portes de l'Ajuntament, Marina Rubio va ser l'encarregada de llegir el manifest i expressar el suport institucional a aquesta causa. És un compromís que tenim des de totes les institucions, no? apoyar, en aquest cas, eh, com hem comentat, a, a les víctimes. I, bueno, com hem dit, pues, al final esperem que puguem plegar el dia, no? que aquest dia eh, no haguem de continuar celebrant perquè al final pues, puguem arribar a, a la víctima zero. A menys de 300 metres d'allà ens traslladarem al mercat municipal. A la coberta s'havia organitzat una activitat, la del puzle d'igualtat, on els veïns s'ompliren les peces per formar un puzle amb conceptes feministes. Hi ha molts tipus de violència que molta gent al voltant no sap com, com es manifesten. No? Aleshores, fer aquest tipus d'activitat, xapeu de carrera, on tot el món pot acostar-se i, i a dependre un poc, no? e, conscienciar un poc a, a la gent, pues considerem que és una cosa molt important. A la coberta repartiren polseres i fullets amb informació sobre com reconeixer els diferents tipus de violència de gènere i on es troben els diferents telèfons per actuar davant un cas. L'activitat ha visitat també li és la vereda a les jornades de dimarts i dimecres. La Setmana Europea de Prevenció en la gestió de residus continua amb diferents activitats per conscienciar l'alumnat. Esta última va ser divendres en un supermercat en forma de laberint. Sí, així com vos heu dit anem de compres al supermercat, volem comprar detergent i altres productes, com verdures o llegums per cuinar. Però, a més, volem fer-ho de forma sostenible, és a dir, sense plàstic ni envoltoris. Es una actividad, la verdad, súper interesante, súper educativa y didáctica, porque los chavales han visto cómo cuando van a comprar al supermercado pueden, tienen la opción de decir, compro esto que va envasado en plástico y que luego lo voy a tener que tirar, o compro algo que no lo lleva, que lo puedo llevar en otro tipo de, de formato, una bolsa reutilizable, por ejemplo, y reducir de así ya, de origen, el que generemos menos envases. Una actividad para la alumnat que se inserta dentro de las actividades de la Semana Europea de Gestión de Residuos que organiza la Rechidoría de Medio Ambiente. No, des de la programació de la Setmana Europea de Prevenció de Residus pues, hem volgut convidar al projecte Recicla més 5 sentits, que explica mitjançant aquesta activitat que és molt didàctica, com un supermercat, com la quantitat de residus que es generen a l'hora de comprar. No? Després fan una xicoteta dinàmica on expliquen un poquet la separació, la importància de la separació en cada una de les nostres cases. Y después de comprar y reduir en origen, cala congestionar cómo gestionar los residuos a la hora de tirar el FEM a los diferentes contenedores y separar los diferentes materiales. Sí, cada vez hay más contenedores y es verdad que yo entiendo también que haya gente que cuando se planta delante de la isla dirá, ostras, ¿y esto dónde va y esto dónde lo tiro? ¿no? O algunos que no están en las islas y que hay que saber que hay que ir a retirar al punto SIGRE, a la farmacia, los medicamentos, al ecopark, las pilas, aunque bueno, tenemos puntos también del ayuntamiento donde se pueden tirar pilas y bombillas, pero es verdad que conozcan los contenedores y dónde va cada residu. Tot perquè des de la compra al supermercat fins que acaben els productes al el FEM siga de la forma més saludable i sostenible. Més qüestions perquè ha hagut canvis a la ciutat esportiva. L'acondicionament de la coberta, per una banda, amb la instal·lació de paravalons i d'altra banda s'ha procedit a l'acordonament dels frontons pel seu deteriorament. Ja s'estan buscant solucions. La dana d'octubre que va afectar a la comunitat valenciana també s'ha notat a la ciutat esportiva. Les fortes pluges han afectat l'estructura dels frontons que s'han hagut de tancar per protecció dels tres ja hi havia algun frontó que, que, tenia, que presentava grietes importants i un estat eh, que no era el més adequat per a la pràctica esportiva, però sí que és cert que després de la dana vam fer una altra revisió de tota aquesta part de la ciutat esportiva per veure en quin estat estava i es van detectar noves grietes en els frontons. Després de veure grietes i veure un poc aquest estat que teníem, vam decidir demanar en aquest cas un informe pericial que ens diguera un poc quin, quin és l'estat actual dels frontons i si es permet o no l'ús de, dels frontons per a l'activitat esportiva. Esportiva. I si informe pericial, per desgràcia, ens ha dit que ni es permet eh, les activitats que solien fer en la ciutat esportiva, com per exemple les jornades interescolars, quan venien escoles, aquests espais també estaven disponibles per a ells, doncs a partir d'esta de, de mateixa setmana ja no es van a poder utilitzar. També el club de frontenis de la Pobla és un dels màxims afectats per aquest tancament, per la qual cosa ja s'han posat en contacte amb ells per a buscar solucions club puga practicar, entrenar en aquest cas i competir en altre poble proper al nostre. Ja estem en converses també amb l'Ajuntament de Benissanó i amb l'Ajuntament de l'Aliana per a veure si podem fer un conveni i que el nostre club puga desenvolupar allí la, la seva activitat. Això per una banda i després per una altra ja més a llarg termini de cara a l'any 2025 buscar la manera de solucionar el problema que seria en aquest cas intentar acometre una, una nova fase de la ciutat esportiva o part d'aquesta nova fase de la ciutat esportiva que seria eh, demolir els frontons i intentar construir un, un frontó i un carrer de pilota que ens donaria també pues, eh, la solució a, a, a poder que, que el nostre club local tinga, tinga el seu espai per a fer l'activitat. A més d'esta incidència, esta setmana s'està portant a terme millores i reposicions a la ciutat esportiva a la coberta del pavelló on s'estan instal·lant els parabalons. Era una que ja iniciarem en el mes de juliol, que per, per motius de la dana i per tres per la dana s'havia retrasat un poc més del que, del que corresponia, però bueno, al final és eh, posar uns parabalons per a completar un poc la, la instal·lació de la coberta esportiva, ja que eh, està tinguent molt d'ús respecte a molts esports diferents, com pot ser bàsquet, el fet de que les pilotes puguen anar fora, inclús si quan eh, partícules poden fer l'ús d'un partit de futbol sala. Unes xarxes que s'instal·laran als dos costats de la pista per aïllar els balons oberta dona cap al carrer Reis Catòlics i el fet de que estiguin els balons protegeix en aquest cas que la pilota pugui anar al carrer i que per tant sigui més perillós per a les persones que estan utilitzant la instal·lació. Per costat, ja que la instal·lació dona al complex esportiu l'Arxila, també el fet de que si algú xuta pues, que la pilota eh, pugui eixir fora de la instal·lació. De moment, la resposta solidària a la dana ha fet que aquesta pista estigui plena de material per entregar als pobles afectats. Però, d'ací a unes setmanes, la pista tornarà a estar disponible per a l'ús esportiu i ho farà amb totes les millores acabades i amb els parabalons al seu lloc. En setembre, la informació cultural amb el lliurament dels Premis Comtesa Maria de Lluna. Els guardons del mèrit als poblans i poblanes per la seva trajectòria. Un any més, els premis Contessa Maria de Luna premiaven als poblans i poblanes i entitats més destacades per la seva implicació social, pels seus mèrits culturals, pels seus estudis en pedagogia i coneixement i el món de les lletres i la divulgació, a més del Premi Embaixador. La gala va comptar amb les actuacions de la companyia València Dancing Forward, que va directar al públic amb la presència dalt de l'escenari dels seus ballarins i ballarines durant una bona part de l'acte. També actuaren els grups de baix tradicionals de la Falla Plaça de l'Hort i Josep Antoni i la gimnasta olímpica Mireia Martínez. El primer dels premis que s'atorgaren va ser el del Mèrit Social, un premi que enguany va ser lliurat a l'associació Dames de Casa Tírius. El jurat premiava la seua candidatura pels 42 anys de treball pel desenvolupament social de les persones i la seua participació desinteressada amb altres entitats solidàries del municipi. Portem el recorregut, de, primer el de la donació de sang, després es començarem a fer tallers que n'hi ha dones que venen de fora i tot i se troben desplaçades també. Llavors, ara això va ser un reconeixement. Ara ens han cridat també de les de ací de la vereda i estem ajudant també als xiquets també. Entonces estem fent, pues, se sentim totes realitzades, perquè si no les dones dirien, ací a què venim? Entonces estem contentes per això. Dono les gràcies a totes les dones que sense elles no podria ser i a sois de totes. Seguia la gala i ho feia amb el jurament del Premi al Mèrit Cultural. El jurat premiava la candidatura del músic José Luis Faulí en reconeixement a una llarga i exitosa trajectòria professional en la qual ha sigut compositor, arreglista, professor de solfeig i cant i que ara continua el seu camí de forma altruista amb l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer. Pues, eh, jo agraeixo molt aquest reconeixement. Això representa una vida de, de treball en la música, de córrer molt de món, d'haver corregut a Amèrica durant més de 30 anys i és una llavor que encara segueix fent en la música, treballant en els malalts d'Alzheimer, donant classes i me sent pues, doncs, molt eh, gratificant per, per este reconeixement. El tercer premi de la vesprada va ser el de la categoria de Pedagogia i Coneixement. D'entre les diferents candidatures presentades, el jurat escollia a Teresa Contelles pel seu treball per la inclusió en el món de les falles, fent que este col·lectiu siga més accessible a tot el món. Per a mi la veritat és que és donar visibilitat a un món que moltes vegades està un poc en l'oblit o està en l'ombra i és molt important reivindicar aquesta eh, inclusió social perquè des de les escoles sí que treballem perquè totes les persones tinguin els mateixos drets per igual, però moltes vegades quan eixim de l'escola aquestes eh, accions no, no se donen tanta visibilitat. Aleshores, per a mi, al eh, igual que per a tota la docència i per a tot el moviment inclusiu, és molt important aquesta visibilització. En la categoria de lletres i divulgació, el Churat atorgava el premi a Ester Villanueva. Ester porta tota la vida lligada al món de la literatura i ha basat una part fonamental del seu treball en ajudar els escriptors i a difondre les seues obres i també a acostar la poesia als que no estan acostumats a ella. I per a mi és un goig molt gran perquè la veritat és que no m'ho esperava. esperat. Ho dic de veres. Però per a mi... Ho he dit en, la, en el meu discurs, jo trobo que el Premi Maria de Luna té moltes més coses darrere i és el treball que feia ella eh, com a mm, regina del poble i mirant per el poble i mirant per la gent que té inquietuds artístiques al ball, a la música, a les lletres i tindre aquest reconeixement que es diga Maria de Luna per part d'ella és, és brutal. L'últim dels guardons de la vesprada va ser el premi ambaixador. El guardó li era concedit al futbolista professional que juga actualment en el Reial Mallorca, Toni Lato. Toni, que ha sigut jugador del València Club de Futbol Ososuna i PSV Indobent porta amb orgull els seus orígens poblans i sempre que juga en els mitjans de comunicació és nomenat com el lateral de la pobla. Per a mi és un, és un honor i estic molt orgullós de, de rebre-lo Eh, M'agrada portar el, el nom del, del meu poble per, per tot arreu i seguiré treballant per poder portar-lo molt més enllà. Així que res, volia agrair-vos aquest premi com, com vos he dit. Espero que estigueu disfrutant molt d'aquesta gala. Com ja me conegueu i ja sabeu com, com sóc, m'encanta estar al nostre poble, on he crescut, amb la família, amb els, amb els meus amics i on vaig estar el, el dia de demà vesprada per a premiar a les persones i entitats que treballen i ajuden a fer de la pobla un poble millor. Tots ells són espill en el qual mirar-se i un exemple a seguir per a l'Ajuntament és un dia de molta satisfacció, estem molt contents i donem l'enhorabona a tots els eh, premiats i animem a que se seguisquen presentant candidatures, a que eh, se seguisquen no, esforçant-se en les seues eh, vides personals per després eh, obtenir aquest reconeixement que per al nostre municipi, com dia a, abans, és eh, molt important perquè contribueix a seguir construint una pobla viva, que és el que estem tratant de fer. Per tant, una immensa satisfacció i enhorabona a tots els eh, guanyadors. València Dancing Forward tancava una gala que deixa les ames de casa Tirius a José Luis Faulí, a Teresa Contelles, a Esther Villanueva i a Toni Lato com a guanyadors de l'any 2024. Santa Cecília i els actes organitzats per la corporació han ocupat bona part de l'agenda cultural d'este passat cap de setmana. El primer dels actes va ser un concert mà a mà entre les bandes de la Pobla i Benaguasil este passat cap de setmana la música de la banda de la corporació va tindre un protagonisme especial amb motiu de la festivitat de la patrona dels músics, Santa Cecília. El primer dels actes donava inici la nit de divendres amb un concert mà a mà entre la banda de la Corporació de la Pobla i la banda de la Unió Musical de Benaguasil. Més enllà de Santa Cecília, este concert també servia per a commemorar el 160 aniversari de la Corporació de la Pobla, en un concert que tenia taquilla i fila cero solidàries a benefici de les societats musicals afectades per la dana. S'adherim a la campanya de la Federació de de bandes de la Comunitat Valenciana d'estos de, de consells de Filasaro Solidari. Tota la recaptació pues, anirà a la federació, que des d'ahir pues, ajudarem a eixes bandes que s'han quedat pues, sense res en els locals, han patit molt el material i, i nosaltres pues, apoyem a que començar una altra volta de nou i puguem pronta pues, fer música. Els primers a pujar al escenario fueron els músics de Benauasil... ...que actuaron bajo la batuta de Juan Carlos Cibera. Tocamos el Paso Doble Agüero, un Paso Doble tradicional... ...de toda la vida, con el que nos educamos nuestra generación... ...y después, sencillamente, hacemos una, una selección de la suite... El, ...el Olimpo de los Dioses, de Oscar Navarro... ...preciosa, que cada número tiene su, su color, su dios y se escuchará fácilmente, se reconocerá a Afrodita, la diosa de la sensualidad, a Hefesto, el dios de, de la forja, que se oirán martillos yunques. Cada número tiene su, su color y su y su, y su sabor. El segundo y último tour de la nit va a ser para la banda de la corporación, el músics de la casa. posaban el Fermaidor a una nit de música de banda a la dirección de Jordi García. repertori que, que tenim, primer comencem amb Eugènia López, que és un pas doble d'Adam Ferrero. Eh, després continuarem en la marxa eslava, en el Tchaikovsky, i per acabar pues, farem eh, Libertadores també d'Òscar Navarro. Nit de bandes per a celebrar la patrona dels músics i els 160 anys d'una corporació musical que s'esforça i treballa dia a dia per la música a la pobla, des de la infància fins a l'edat adulta. A la vesprada, nit de dissabte, Tor, per a un dels moments més emotius de la carrera d'un músic, la seva presentació en Societat de Segur, que els nous integrants de la bandeta no l'obliden. El concert, en honor de la patrona dels músics, sempre és un dels actes més importants de l'any per a la corporació musical. Dia molt especial per als músics més joves de la corporació, amb motiu de la seva incorporació a la banda juvenil o a la banda titular es comencen en xiquets molt menuts, es comencen en tres anys, es comencen en 5 anys, es comencen en 6 anys, es comencen en l'escola, m'emprenen a, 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 a dependre, en aquest cas, música, i ahí n'hi ha, un procés, n hi ha un procés de molts anys on els xiquets passen a la banda juvenil, on els xiquets després passen a la banda, passen al cor i sí, és tot un procés de diversos anys, perquè qualsevol xiquet d'estos per entrar a la banda ha estat venint sis o set anys a la corporació. Quatre flautes, un clarinet, un saxo, dos trompetes, dos trombons i dos percussionistes foren les incorporacions a la banda juvenil xiquets i xiquetes que amb esta arribada a la bandeta continuen amb la seua formació musical i que demostren a la seua curta edat que la música és la seua gran passió, tal com demostraren dalt de l'escenari. Amb la direcció de Salva Martí, la banda juvenil interpretava tres temes, tancant la seua intervenció en el concert amb la famosa cançó de Titanic amb la veu de Paula Desco. i un dels moments més especials de la vesprada arribava quan era el torn de l'actuació de la banda titular de la corporació, ja que abans es produïa el moment de nomenar els que ascendien des de la banda juvenil. Per a tots aquests xiquets i xiquetes era un moment molt especial, ja que culminaven una etapa formativa i començaven una altra com a músics de la banda titular. Jo duc des dels 3 anys, més o menys, tocant instruments així com el platí i això, però comencé a tocar el trombó als 7 anys, i res, professor molt majos tots i al final em vaig agarrar a la música i així estic en la banda. La banda de la corporació va ser l'encarregada de tancar les actuacions de la vesprada en un concert que els nous integrants no oblidaran mai. El concert de Santa Cecília és un moment on la corporació agraeix als seus socis amb més antiguitat el estar tant de temps formant part d'una entitat que té 160 anys d'història i per això als socis més antics se'ls va fer un reconeixement. Nosaltres ja portem 7, 8 o 10 anys que volem recompensar-los, que volem homenatgear-los perquè estan molt de temps, perquè n'hi ha socis que mentre estan els xiquets en la corporació no són socis però després ja se disvinculen. Estos socis no, estos socis han seguit i estan sent nosaltres. És un orgull per a nosaltres esprada de música en maiúscules amb un auditori ple de gom a gom, on la Corporació Musical celebrava la festa en honor de la seua patrona, Santa Cecília. La Casa Gran tornava a ser el lloc per a fer la presentació d'un llibre. La setmana passada li arribava el moment al Alfons Cervera, que agafa així el testimoni dels actes que el Centre d'Estudis Locals organitza cada mes. Nova cita en la Casa Gran amb el centre d'estudis locals i la seva programació de presentació de llibres. Esta setmana passada li tocava el torn a l'escriptor de Xestalgar, Alfons Cervera, que venia a presentar la seva última publicació, El boxejador. El llibre versa sobre l'època immediatament posterior a la fi de la Guerra Civil i la repressió franquista. És un llibre que, com la majoria dels meus llibres, parlen de la memòria, de la memòria democràtica, del que va passar en aquest país fa molts anys no? i també del que continua passant respecte a aquest passat. No? O sigui, sea, com la majoria de les meves novel·les és un llibre que parla del passat però des del present i per això considera que és un llibre de màxima actualitat. Moment per tal que Alfons Cervera presentara a la Pobla el que és el seu últim treball encara que per por de temps, ja que està treballant en una nova novel·la, ja que per a ell la memòria històrica és més present que passat. Jo quan posa la paraula fin a una novel·la ja estic pensant en la, en la, en la pròxima, no? Altres dos o tres anys fins que l'acabes. No? I, I per tant sempre estàs, sempre estàs en, en, en una altra història. Però respecte del, del, del passat, no? Insistis, el, el passat sempre és present. O sigui, per molt que, que, que diguem, no, no, anem a parlar del passat, anem a parlar de la Segona República, anem a parlar del cop d'estat, de anem a parlar de la guerra, anem a parlar de la dictadura, anem a parlar de la transició, anem a parlar d'Isabel la Catòlica, no? És que sempre que diguem anem a parlar estem parlant d'avui i per tant, com deia William Faulkner, el passat ni tan sols ha passat, és avui mateix. No? Amb el boxejador, Alfons Cervera continua donant veu al que ha estat silenciat durant anys i que forma part de la memòria, una memòria que ell s'encarrega amb les seues publicacions que continua en plena vigència. Repassem ara les activitats programades a l'agenda per a este cap de setmana. Negacionismo de género es la nueva aposta del autor y sociólogo Alexis Lara Larales Conferencias de Libres del SEL. Al último del mes de noviembre, la charrada y presentación se encetará al voltán de la de la Vesprada y será la Casa Gran Amparo Castillo, natural de Giria y también socióloga, en introduirá a un tema durante la semana de la eliminación de la violencia contra la aduana. Al Snowy Anid de Divendres, convocatoria mensual de café teatre, sopar de payporta y después torpera una nueva actuación, la del grupo musical de la corporación. El conjunt musical de la banda de la Pobla será el nuevo integrante de esta cita de Divendres al centro social. La Casa Bernal obrirà les portes del seu pati el dissabte al matí. Serà l'anfitriona de la clausura de les activitats que ha realitzat la regidoria de Medi Ambient per combatre les deixalles. Esta vegada, a les 10 del matí, es realitzarà la primera jornada de prevenció de residus a la vesprada tor perquè la primera de les set comissions falleres del municipi prenga protagonisme. L'exaltació de les falleres majors i les seus cors d'honor de la falla Cervantes tindrà lloc a la Casa de la Cultura a les 6 de la vesprada en directe per esta casa, per Telepobla i també al nostre canal de YouTube. Diumenge al matí ja organitzada una visita cultural al nucli històric del municipi, més concretament a la Cisterna. Per apuntar-se heu de contactar amb el telèfon de la Biblioteca Municipal L'activitat començarà a les 10 del matí. Diumenge a la vesprada, coincidint amb l'inici de l'últim mes de l'any, es procedirà a un dels actes que enceten el calendari nadalenc, l'encesa de llums de Nadal. L'acte serà igual que l'any passat al parc municipal, quan caiga la nit a partir de les 6 i mitja de la vesprada i continuarà amb un concert especial de la bandeta. dos derrotes en tres dies després de tres setmanes de parada de la Dana. És el balanç del Baibonense en una setmana negra. Tornava el Baibonense a la competició, després de tres setmanes sense jugar. Dos per la suspensió de la Lliga per la Dana i una tercera per la suspensió del partit contra el Sant Marcelí. Visitava el Salvador Martí, l'Eliana, en un partit de màxima rivalitat comarcal. Poques i tímides van ser les aproximacions del vaivonense a l'àrea rival en la primera part. Tot i els primers intents, poca feina va tindre el porter Elianer. Amb el pas dels minuts, els visitants s'apoderaven del control del partit i quan ja tots estaven pensant en el descans, l'Eliana marcava el 0-1 amb el qual obrien el marcador. En la segona part, el vaivonense aconseguia portar el domini del partit, però tampoc va tindre clares ocasions de marcar en cap moment, tot i acostar-se amb facilitat a l'àrea de l'Eliana. La sentència arribava en el temps de descompte amb el 0 a 2, un gol que acabava per soterrar les opcions del Baibonense, encara que l'última jugada del partit aconseguiren marcar el 1 a 2 en la jugada que tancava l'encontre. Crec que l'Eliana ha estat millor que nosaltres, Eh, no ens ha deixat jugar, nosaltres volíem jugar el valor i ens han tancat molt bé les línies per dins i ha sigut molt, molt difícil i bueno, a llàstima que passant de l'hora en el descans ens han, mos han marcat aquest gol que ja ens ha ficat a remolque durant tota el segon part i bueno, la segon part ho hem, intentat, ho, hem, ho hem intentat sense tindre ninguna ocasió pràcticament clara de gol, ells tampoc después en una contra guanyar ja el anxubat en tres 0 pues mos han marcat el 0-2 y bueno, el gol este al final ha segut un un poquet més tard i bueno, era un partit que que mos fa mal perquè teníem molta il·lusió de de guanyar viu, però bueno. Tres setmanes sense competir, passar en factura al Baix que tornava a pedra a casa. Jo crec que l'Alian ha fet un, un bon plantejament, crec que ens han, mos han ens han tapat les línies de passe que teníem molt per dins i no hem estat peso, no hem estat en les sensacions que han tingut així en casa en molts partits, per exemple, el dia que perdien contra Milata, per exemple, la primera part va ser molt bona, però bueno, avui, avui, en tot el partit no hem estat bé, no hem estat fins en els passes, hem perdut molts balons, han sigut ells molt més intensos que nosaltres i, bueno, al final, quan un equip sense tindre moltes ocasions clares que no les ha tingut, pense que ha tingut alguna, algun gol anul·lat, però, pues, bueno, ens ha guanyat. Després d'esta derrota contra l'Eliana, el baibonense disputava el partit a de la setmana passada contra el Sant Marcelí, el dimarts a la nit, el desplaçament. El cap i casal va ser infructuós, ja que els blancs i perdien per 1 a 0. Amb aquest resultat, el Baibonense continua quart en la classificació, amb 15 punts. La següent jornada, el Baibonense jugarà contra el Paiporta, fora de casa, en un partit que es disputarà el diumenge 1 de desembre a les 5 de la vesprada en el camp de futbol de Quart de Poblet. Us deixem ara més resultats de la desena jornada de pilota fallera que va organitzar la falla Josep Antoni. Sacome además y del último Dichos noticias del mes de noviembre. Gracias por continuar un día mes. Nos al 3 fin la semana que viene. Ade.